Per Junts pel Sí, aquesta és una setmana decisiva. Muriel Casals, Jordi Turull i Anna Simó han aplegat a unes 300 persones aquest dilluns al vespre a la Garriga. Muriel Casals, número 3 de la llista, ha llançat un missatge d'optimisme, però ha recordat que aquests dies han de convèncer els indecisos. Malgrat que tenim bona informació, de que sembla que les coses van bé per nosaltres, no ens volem refiar i volem aprofitar fins a l'últim moment de fer feina en el sentit de convèncer encara persones que tenen dubtes, que tenen pors. Turull ha demanat als assistents que no facin vots sofisticats i que a escala internacional el que es tindrà en compte és el resultat de Junts pel Sí. Per la seva banda, Anna Simó ha explicat que estan preparats perquè el discurs dels contraris a la independència s'endureixi encara més els propers dies. Hem d'aconseguir aquella majoria rotunda, aquella majoria absoluta, perquè la comunitat internacional, la papereta que mirarà quin resultat ha tret és la de Junts pel Sí, perquè és una cosa extraordinària, gent diferent, de partits diferents, de sensibilitats diferents, ens hem ajuntat renunciant a les sigles al servei d'una causa, i és això el que els miraran. Sabem que serà una setmana que les mentides seran dobles, les amenaces seran encara més fortes, i poder travar bé, agafats bé de les mans, no? com hem demostrat els darrers 11 de setembre, avançant junts, explicant, carregant-nos de raons, explicant les raons i donant calma i tranquil·litat. L'acte, presentat per l'alcaldessa de la Garriga, Meritxell Budó, també ha comptat amb la participació de la candidata número 28 i exmilitant del PSC, Magdalena Casamitjana.